Si Spielberg visqués al Baix Llobregat, segur que rodaria en aquests platós. Si Scorsese tingués Instagram, de segur els demanaria ajuda. I si la Greta Gerwig necessités un vídeo corporatiu, els trucaria. MTK Space és el lloc perfecte si necessites un plató audiovisual per a rodatges, algú que gestioni les teves xarxes socials amb cap i faci produccions audiovisuals que molin de debò. Però alerta, que aquí no es tracta només de produir perquè sí, ho fan des de l'economia social, amb valors, i pensant que la comunicació ha de servir per alguna cosa més que acumular likes. Des de llogar-te un plató fins a convertir el teu Instagram en una cosa que no faci fer algú passar vergonya. MTK ho té tot controlat. Són molt de Sant Feliu i impulsen la xarxa de professionals locals perquè no tot l'audiovisual de Catalunya passi a Barna City. Si busques un espai audiovisual cooperatiu, vídeos corporatius que no facin cringe o que les teves xarxes deixin de semblar un poble fantasma, MTK Space és el teu equip. Comunicació amb sentit, producció audiovisual eficient i platós a punt per a l'acció.